Mai verenis amb un T-Rex. La vida és plena de coses per fer i d'altres es pot estalviar. Si hi ha un dinosaure pel mig, mai no el facis enrabiar. Deixa estegosaure guanyi jugant a futbol. Amb un cop de geni pujarà la pilota i a sobre el farà gol. Les curses amb pterosàrtics s'han d'evitar. Encara que sigui veloç, recordar que ells poden volar. Diplodocus. Amaga un diplodocus no seria gens assenyat. Tenen el cos gros i el coll molt allargat. Tararà, tu. No facis música amb un triceratops o et quedarà el cap com un timbal. Crac! Si agafa la trompeta, tapa't les orelles o et farà mal. No convidis mai cap T-Rex a berenar. Si ho fas, potser voldria menjar. Nya!